L'escola privada concertada és una escola que, com diu el seu nom, és privada, per tant té uns patrons. Des del franquisme fins ara podem dir que hi ha diferents etapes. A l'època franquista, l'escola estatal era una escola amb molta poca qualitat pedagògica i, per tant, no era una oferta atractiva per la població d'aquell moment, que molts d'ells ja ressorgien de tota l'època grisa de la postguerra. La llei del 70 obliga a que tots els nens vagin a l'escola, per tant, com que no hi ha proutes escoles, es crea això de subvencionar aquells centres que vulguin fer-ho, i això és el primer procés de concert. Encara que no es diu la paraula concert, es diu subvenció. Després, amb la LODE, apareix la idea del concert. Aquest concert era una cosa transitòria per assolir places públiques que l'Estat no podia assolir, perquè era impossible construir tantes escoles, perquè el boom demogràfic de la migració feia inviable poder-ho fer en curt termini. Jo penso que és una anomalia que depèn molt de dues coses. Primer, els governs que han manat aquest país no han tingut una clara vocació d'escola pública, malgrat que alguns se'n diguin d'esquerres. El PSOE és el que ha fet les dues lleis, la LODE i la LOE, que han estructurat els concerts. I després hi ha això, que una mica també la pressió d'escoles religioses, d'ordres religioses, que han fet d'això no només una manera de viure, sinó que també han fet una manera de poder transmetre la seva ideologia als alumnes que van a aquestes escoles. Aquesta subvenció en alguns llocs es va fer servir com una manera d'aconseguir un negoci, i en altres, com les cooperatives, doncs era una manera de poder ofertar uns preus que la majoria de població popular pogués accedir també en aquests centres educatius. Aquestes escoles, algunes van ser cooperatives de pares, unes altres cooperatives de mestres, i van intentar recuperar l'experiència pedagògica de l'època de la República i introduir una escola que tenia uns principis, que era escola laica, coeducació, escola coeducativa, que se'n deia en aquell moment, és a dir, nens i nenes junts, cosa que estava prohibida, escola democràtica, la gestió democràtica del centre, escola catalana. Tots aquests principis, que eren com uns principis molt senzills, van anar aglutinant una 80ena d'escoles. Van fer un moviment que es diu el CEPEC, que vol dir Col·lectiu d'Escoles per l'Escola Pública Catalana. Aprofitant que la Generalitat havia aconseguit les competències en educació, es va fer tot un procés de demanar que aquestes escoles passessin a la xarxa d'escoles públiques. I aquesta idea de la doble xarxa, escoles públiques i escoles concertades, és una anomalia en el sistema educatiu del país. A Europa no hi ha això, a la majoria de països, no? Així que se subvenciona d'aquesta manera tan descarada unes escoles que la finalitat que va néixer aquest concert no és el que es dona ara, perquè abans era perquè allà on no hi ha escola pública nosaltres concertem una escola, però al moment en què l'oferta pública havia d'esborrar aquestes escoles concertades jo entenc que havien d'anar desapareixent.